el proper mes, la meva guia, per la meva acció i pel meu discurs, tindrà com a únic nord la gent de Barcelona. Doncs la força d'aquesta gran Barcelona, tingueu clar, rau en el que vosaltres representeu. I per això jo sempre dic que és a partir de la complicitat de la base de la gent en els barris que nosaltres construïm la Barcelona gran. I aquesta és la Barcelona que jo vull servir. Necessitem el vostre recolzament, perquè mireu, la dreta s'està mobilitzant, sempre es mobilitza, i per tant la nostra victòria depèn que els sectors populars de la ciutat apostin per un govern socialista, un govern al servei de la Barcelona gran. Moltes gràcies i a partir d'ara a treballar per una Barcelona millor. Bueno, con vuestro apoyo, ¿eh? Sin vuestro apoyo yo no soy nada, ¿eh? Vale, gracias, ¿eh? Venga, que somos los millones, ¿eh? Muchas gracias, señor Adeu. Muchas gracias. Guapos y combatius. Se van a enterar.